des d'Esquerra Unida, avui a les comissions informatives, hem fet una bateria de preguntes perquè volem saber quantes entrades comprava el Partit Popular en nom de l'Ajuntament de Castelló, durant quants anys, per quines quanties. Igualment, els hem preguntat si els semblava normal que es descomptara l'import de les entrades d'una altra partida i si van formalitzar alguna queixa per a aquest procediment o simplement no van deixar córrer. Cap d'aquestes preguntes ha rebut cap contestació. El silenci del Partit Popular resulta molt revelador. Hem demanat també el conveni entre l'Ajuntament de Castelló i la Diputació, pel qual el senyor Moliner té en tot moment a la seva disposició 4 agents de la policia local. Igualment hem preguntat a la Junta de Govern local si troben que està justificat que el president de la Diputació de Castelló porti com escolta a 4 policies locals quan sembla evident que no existís cap risc per a la seva persona en l'exercici de les seues funcions. Estem davant d'un doble malbaratament de diners públics. D'una banda, la Diputació obligava als ajuntaments a adquirir les entrades tant si volien com si no en un acte que era completament propagandístic, però el fet que aquests diners sortiren a més d'una partida completament prescindible que afecta de manera directa al senyor Moliner suposen un segon malbaratament del qual el president de la Diputació no pot fugir. Des d'Esquerra Unida l'exigim que explique per què es va reduir la partida que anava a pagar el conveni amb l'Ajuntament de Castelló per la seva seguretat i qui ho va autoritzar. Les explicacions pensem que són més que necessàries.